Està basada en les expectatives que s'han generat i m'agrada molt que hi hagi tanta concurrència veritablement per escoltar algunes coses sobre geologia. Estic doblement il·lusionada per tenir aquesta oportunitat, perquè jo també soc membre com vosaltres del Cercle de Voluntaris i avui, en comptes de compartir un entrepà i el plàtan, farem una xerradeta. El doblement de satisfacció és pel fet de poder una mica portar el tema de la geologia a tots vosaltres, perquè normalment en totes les formacions i de les actuacions que he estat fent durant aquests anys en el Cercle de Voluntaris, encara que no he estat massa present, el tema de la geologia sempre s'ha quedat una mica de rasquillada o potser inexistent. Llavors, jo avui us vinc a parlar com a persona que treballa a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que a més treballo en temes de patrimoni geològic, i justament és intentar no explicar-vos geologia, sinó generar-vos una mica de sensibilitat cap a allò que és inanimat, però que és el substracte abiòtic sobre el qual es desenvolupa la vida, la nostra pròpia existència, i que condiciona moltes coses en funció, perquè la geologia condiciona el territori i el territori condiciona la nostra forma de viure amb ell. Llavors, començaré per presentar-vos el meu institut. I per què? Justament perquè estem a la seu de la Diputació de Barcelona, i la Diputació de Barcelona va tenir un paper molt important en el desenvolupament de tot el tema cartogràfic i geològic a Catalunya. Llavors començarem. Fixeu-vos com anem enrere, aquest 1884, quan la Diputació de Barcelona va finançar el mapa geològic i topogràfic de la província de Barcelona, que es va publicar el 1888. O sigui, el tema del coneixement del territori sempre ha estat una eina de poder, i conèixer els recursos del territori, evidentment, que és el que et dona possibilitats de desenvolupament sobre el mateix. El 1912 ja estava en marxa aquest projecte del mapa geogràfic, que es deia Mapa Geogràfic de Catalunya, a escala 100.000. Evidentment que hi havia altres cartografies que feien l'Ejército, aquelles cartografies. Sempre hi ha hagut diferents fonts de producció cartogràfica, però en el tema concret va ser aquest el projecte que va iniciar la Diputació de Barcelona. Finalment, el 1914, la Diputació el servei del mapa geogràfic i el del mapa geològic. Amb posterioritat, el 1920, es crea la Mancomunitat de Catalunya, i en aquest entorn es crea la figura, les dues institucions, per una banda el Servei Geogràfic de la Mancomunitat i per una altra banda el Servei Geològic de la Mancomunitat de Catalunya. El 1923 aquest tema de la Mancomunitat s'acaba amb el cop d'estat de Primo de Rivera, i en aquells moments, durant un temps, encara es van acabar de publicar alguns mapes sota aquest segell de la Comissió Liquidadora de la Mancomunitat de Catalunya, perquè encara evidentment que hi havia molta feina feta. En aquells moments el tema del servei geològic desapareix totalment del mapa, i a la part del servei geogràfic o cartogràfic torna un altre cop a la Diputació de Barcelona. Ja tenim aquests antecedents històrics i veiem que tenim dues institucions amb diferents pesos i amb diferents presències al llarg de la història, que han tingut unes històries paral·leles. Amb aquests antecedents del 1914 recuperem tota la història, quan amb la recuperació de la Generalitat de Catalunya es recuperen els dos serveis dins del Departament de Política Territorial i Obres Públiques, i uns anys més tard, el 1982, es crea per llei, es fa per llei la creació de l'Institut Cartogràfic de Catalunya, que és el que tothom coneix. Aquesta situació de que el servei geològic depenia del departament directament, i en canvi el cartogràfic era una institució independent, pròpia, dura fins al 1995, quan
per decisions polítiques es decideix que el Servei Geològic de Catalunya no perd entitat, no desapareix com a entitat amb competències, les competències les continua tenint el Servei Geològic, però desapareix com a figura i forma part i es converteix en una àrea del cartogràfic. Aquesta situació dura, amb aquesta fusió, fins al 2005, quan arrel de diferents històries i entre elles també el desencadenant de l'accident del Carmel, es veu la necessitat que hi hagi una institució pròpia que tingui pes i que tingui aquestes funcions de seguiment tant del coneixement com del tema de l'obra pública, en certa manera. I així el 2005 es crea també per unes altres lleis, evidentment, l'Institut Geològic de Catalunya. Aquesta situació dura de dues institucions independents amb el nivell d'institut, totes dues, l'Institut Cartogràfic per una banda i l'Institut Geològic per una altra, fins que el 2014, amb aquesta una mena de llei també tipus òmnibus de reorganització de l'administració, allà, amb aquest article 152 de la llei 2-2014, es crea l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i, evidentment, que desapareixen totes dues institucions de forma independent. Aquest nou institut, evidentment, que hereda totes les competències, totes les funcions i totes les responsabilitats que tenien les institucions per separat. Ara, veieu que era important de presentar l'institut perquè la Diputació va tenir molt de pes en aquestes creacions. Llavors, si voleu, hi ha un vídeo a YouTube que feia una mica una presentació institucional i corporativa de l'institut, però el que ve a dir que és un organisme públic, que té una vocació de servei i que genera una informació i que té un lema, que és aquest, observar per comprendre i comprendre per actuar. Entrem en detall de tots aquests aspectes i aquestes coses que hem comentat, no? Som un organisme públic que és de la Generalitat de Catalunya i que depèn del Departament de Territori. Com a tal, genera informació del territori, és aquest concepte que diuen de geoinformació, que és oficial perquè hi ha una llei de la informació que diu que qualsevol cartografia que vulgui ser oficial ha d'estar recolzada sobre les bases de dades d'informació cartogràfic i geològic, i per una altra banda és una institució que ja veieu que té una llarga trajectòria, encara que sigui intermitent en algunes èpoques, que té un bagatge de coneixement científic i tecnològic prou considerable. Aquesta vocació de servei que dèiem és perquè l'objectiu de l'institut és no només generar aquesta informació, sinó que aquesta informació es converteixi en dades, que aquestes dades es converteixin en coneixement i que amb tot aquest coneixement i tota aquesta informació es puguin prendre decisions sobre què s'ha de fer en el territori d'una manera més assenyada. De vegades potser no tant. Com ho fem? L'Institut té uns mitjans propis per fer aquesta observació d'aquest lema que dèiem d'observar per comprendre. I què tenim? Tenim avions, o sigui, això és una cosa que de sempre l'Institut ha tingut els seus propis avions per fer els vols quan cregui necessari, en el moment que sigui convenient, si s'ha de fer una intervenció per algun motiu, que ha de ser un temporal, un incendi o alguna cosa d'aquestes, i que hi hagi l'interès d'anar a fer una captura de dades ipso facto, no cal esperar a ningú, sinó que ja té la seva pròpia flota per embarcar les càmeres o els sensors que siguin necessaris i fer aquesta recollida d'informació. Per una altra banda, evidentment, hi ha un equip de gent que s'hi dedica a tots els temes que són de geofísica. Hi ha equipaments de làser escàner, no sé si coneixeu aquest tema. És per fer... Heu vist algunes cartografies o alguns models d'elevacions que tenen un detall superprecís, doncs els fan amb tecnologia làser, és una mica
entre cometes, com el concepte del radar, un feix que es fa rebotar en el territori i que es recupera la senyal i que té unes precisions centimètriques, o sigui, hem arribat a un nivell de precisió en les dades topogràfiques que és una barbaritat, i serveix per moltes coses aquest tema. Per una altra banda tenim unes 6 xarxes que fan observació en temps real, que ara les veurem una mica, i evidentment que es treballa amb imatges satèl·lit, que es compren diferents imatges dels diferents satèl·lits que hi ha, i també l'Institut ha estat involucrat en el nanosatèl·lit català, aquest menut, aportant tecnologia i coneixement al tema. I per una altra banda s'estan desenvolupant també aquestes noves formes d'observació, que són aquests vehicles sense tripulació, i els hubs aquests, que són com una mena d'híbrid entre un tipus dron i un nanosatèl·lit, que és el que ens permeten aquests aparells que volen més baix i encara tenir més precisió i cobrir molt de territori. De veure quin és el potencial geotèrmic que té Catalunya per tenir una altra font d'energies renovables. I la xarxa a nivell meteorològica, que aquesta és la que ajuda a que els companys que es dediquen a fer la predicció de llaus, que segurament tots els que sou gent que aneu a muntanya a l'hivern segur que la consulteu, i si no l'hauríeu de consultar, evidentment, perquè és un instrument que evita accidents i que dona seguretat a la gent quan va al camp. I, per últim, és aquesta xarxa d'auscultació geotècnica que el que està fent és, en determinats llocs, com per exemple a la muntanya de Montserrat, on està el monestir, sabeu que ja els hi cauen sovint pedres de la muntanya, sobretot des que s'han incorporat les cabres, aquestes monteses que va portant per ahí, clar, la pedreta que hi ha va cap per avall, doncs s'han muntat unes estacions de seguiment amb tecnologia d'aquesta làser que comentàvem abans i que estan controlant qualsevol moviment que pugui fer un bloc, no una pedreta sinó els blocs, allò que estàs allà, mires i dius, ostres, quina separació que hi ha entre aquesta agulla i la paret i que un dia o un altre possiblement caurà. Doncs aquesta xarxa d'auscultació el que serveix és per anar mesurant aquests petits desplaçaments que puguin ser centimètrics, veure quina és l'evolució que fan en el temps per avançar-se i dir, aquí tenim un perill. Què més? Els projectes de base de l'Institut són aquesta geoinformació. Per una banda, aquesta base topogràfica i planimètrica de tot el territori, que és el 25.000 per excel·lència, que segurament coneixeu. Després també hi ha el 5.000, també ocupa tot el territori. Després altres cartografies que es fan amb més detall per coses a nivell de municipi o per projectes concrets, i tot el que té a veure amb una cartografia de caire geològica o geotemàtica que serveix també com a informació bàsica generadora d'infraestructures. Altres projectes que m'ha semblat com curiós explicar-vos, doncs és que l'Institut també és l'encarregat que les delimitacions dels termes municipals estiguin actualitzades, que siguin legals, que siguin el més exactes i perfectes possibles i resoldre qualsevol litigi que pugui haver entre ajuntaments. I l'altra cosa que també a mi em resulta curiosa és que és el nomenclàtor, és la recol·lecció dels llocs, de com es diuen els llocs. És aquesta recol·lecció de la toponímia major que ve donada per aquesta guia, entre cometes, que és el manual de com s'han d'anomenar les coses al territori. I després hi ha l'altre tipus de projectes que són més en la línia de les coses temàtiques. Per exemple, tot el que té a veure amb els efectes del canvi climàtic a la dinàmica litoral. S'estan fent seguiments per veure com aquestes tempestes, aquestes danes que tenim ara estan afectant a les línies de costa.
totes aquests problemes d'erosió que hi puguin haver relacionades amb aquests canvis de les precipitacions i de més que s'estan produint en el territori, el que hem comentat també, el millorar el coneixement sobre les capacitats geotèrmiques que tenim en el territori o altres projectes específics, com us he posat aquí, a partir d'imatges satèl·lit, saber quines són les superfícies que s'han cremat per donar informació als bombers o, en d'altres casos, per exemple, saber les superfícies de teulades amb fibrociment que s'han de treure. O sigui, imagineu com de coses diverses i disperses que es poden fer i totes amb la mateixa tecnologia, entre cometes, amb aquesta observació per treure quins són els models que donen aquelles respostes, quins són aquelles anàlisis de les imatges que donen la resposta a allò que tu estàs buscant per després fer una recol·lecció d'aquesta informació de forma automàtica o semiautomàtica. D'acord? I llavors, què és el que passa amb tot aquest coneixement que hem dit? L'observar per comprendre i comprendre per actuar, doncs que passem a l'acció. O sigui, amb aquest coneixement que genera l'Institut, doncs l'administració acaba fent accions. És aquesta, actuar cap al territori per millorar les condicions de vida de tots nosaltres. En aquest sentit, per exemple, l'Institut forma part de diversos plans d'emergència, com pot ser el Sismicat o el Neucat. També fa informes i seguiment del que hem comentat abans de despreniments i possibles afectacions a infraestructures, com poden ser carreteres o el carrilet de Núria o coses d'aquest estil, i el que també hem comentat al butlletí de la predicció de llaus. Perdona, pel que veig, Sí. Igual són exemples, però estàs fent referència al medi natural o a alguna infraestructura. I a nivell urbà, en zones que es veuen que hi ha alguna falla o que hi ha algun cert moviment, això també es fa seguiment? Per exemple, coneixeu Sallent, el barri nou de l'estació de Sallent, que tenia problemes d'esfondrament perquè... Per la mina... Exacte, doncs allà va ser arrel de tot un període de seguiment que es va estar fent amb aquests monitoratges que es va acabar prenent la decisió que allò no semblava que pararia mai i que per tant el millor era evacuar. Per tant, a resultes del que comentàvem, aquesta observació del territori van haver arguments i eines per acabar prenent una decisió tan bèstia com és la de fer fora tot un munt de gent que estava en un barri nou i que de cop i volta es van quedar fora de casa seva, per raons de seguretat, evidentment. Per tant, diguem-ne que siguin coses que es fan per tot el territori, sí que hi ha, ara no sabria dir-vos on, però en algun lloc de la web de l'Institut, que hi ha molts exemples de coses que hi ha a la web i us convido a que remeneu i que busqueu coses per allà perquè hi ha en algun lloc on amb tecnologia d'aquesta LIDAR, de fet amb interferometria, que és una altra història, doncs es veuen quins són els moviments que fa el terreny. Això t'agradaria un mapa de riscos, una cosa d'aquesta? No, n'hi ha mapes de riscos, o sigui, això ja són altres sèries cartogràfiques a escala 25.000 de riscos de processos actuals i recents i és que la geologia i la part de geologia en l'Institut Cartogràfic és tot un món. S'ha detectat, suposo, que hi ha, imagina't en una ciutat com la Barcelona, que em consta que té un cert risc a nivell de terratrèmols, tot això, com tota la zona aquesta, no? Si hi ha un seguiment d'alguns punts que són més d'especial... La sismicitat, el risc sísmic a la zona de Catalunya és moderat. No estem en una zona de risc sísmic. Si entreu a la web de l'Institut podeu anar a mirar els mapes de sismicitat, on veureu totes les boletes de les localitzacions dels sismes amb el període que vulgueu. N'hi ha molta informació i informació molt interessant. Un sisme de magnitud 3 és una cosa relativament petita i no són gaires freqüents aquí a Catalunya.
Per tant, tenim altres problemes associats als riscos que són encara molt més importants, com poden ser tot el tema d'inundacions, sobretot pel règim de precipitacions que tenim i de més, i com està canviant aquest règim i com s'estan generant més inestabilitats o noves inestabilitats a zones que abans eren estables. Llavors, per tot el tema aquest de despreniments i lliscaments i coses d'aquestes. Llavors, l'institut fa mapes? Sí, i tant que fem mapes, però no només mapes, fem molt més de mapes, perquè és aquest trasbassament de la dada al coneixement que permet prendre decisions amb coneixement de causa. I fins aquí ja hem acabat amb la presentació del que és l'institut. Ara ja entrem a saco, de pleno, al que he venido a hablaros de mi libro. I el meu tema, la meva àrea de treball, és aquest, el patrimoni geològic, la geodiversitat i de resultes, que engloba una mica de tot això, és el tema de les figures dels geoparcs que comentava l'Eli al començar. Per no complicar-nos la vida, anirem a les definicions que diu la llei. Llavors, la llei és la llei 42/2007 de Patrimoni Natural i de la Biodiversitat, és una llei de nivell estatal. Aquí a Catalunya encara no s'ha fet la transposició d'aquesta llei, però essencialment recull tots aquests conceptes. Com veieu, en aquest concepte, aquest és un dels primers paràgrafs que hi ha al preàmbul de la llei i que ja ens parla de patrimoni natural, ens parla de diversitat biològica i també introdueix el concepte de la diversitat geològica. El patrimoni natural tothom ho té clar, és la natura, les plantes, els éssers vius. La diversitat biològica està clar, la quantitat de diferents espècies, de diferents gèneres, de diferents individus que tenim de tota la part biòtica del patrimoni natural. Però i què és la diversitat geològica o què és el patrimoni geològic? Aquest és una cosa que les pedres no es mouen, les pedres no generen aquell carinyo que sí que fan els animals. Per exemple, m'ha canviat el font, però no passa res. Seguim amb aquestes definicions. Patrimoni natural, què és? És aquell conjunt de béns i recursos de la naturalesa, font de diversitat biològica i geològica. Per tant, dins del patrimoni natural posa en igualtat de condicions tant la part biòtica del medi com la part abiòtica. No són dues categories, una més important que l'altra, sinó a nivell de llei estan equiparades. Què entén per geodiversitat o diversitat geològica? La varietat d'elements geològics, inclosos roques, minerals, fòssils, sòls, formes del relleu, formacions i unitats geològiques i paisatges que són el producte i el registre de l'evolució de la Terra. I la definició de patrimoni geològic són... Sap greu que s'ha destrobotat la font. Sembla que sigui una mica com molt igual aquesta definició, però veritablement tenen aspectes ben diferents. Quina és la raó? Que la geodiversitat és una característica del terreny, del territori, que es pot quantificar de manera numèrica. Encara estem intentant buscar la manera de fer aquests càlculs numèrics per quantificar la geodiversitat d'un territori, però sí que es pot fer de forma estimada, estimativa. I en canvi, el patrimoni geològic són aquells elements que tenen un valor. Aquest valor és el que els confereix la condició de patrimoni. Llavors anem a anar a cada un d'aquests aspectes que ens recull aquesta definició de geodiversitat. Minerals. Què són els minerals? És aquella substància sòlida d'una composició química definida formada per un element o compost químic i que té una estructura cristal·lina. Què és el que representa això? Aquí, en aquesta imatge que tenim, una taula periòdica una mica deformada en funció de la proporcionalitat que hi ha d'aquest element en l'escorça terrestre, ens diu que aquests elements, sols de forma individual o en forma de compostos,
prenen una estructura cristal·lina, doncs això és el que es defineix com a mineral. Aquesta deformitat que deia de la taula periòdica ens dona una mica idea de quines són aquells compostos més abundants i, per tant, quines són els minerals més abundants a l'escorça terrestre i també les roques que tindrem com més abundants. Quins són els minerals que hi ha? Doncs, segons l'Associació Mineralògica Internacional, estan definides i acceptades 5.100 espècies minerals. De totes aquestes, n'hi ha una que va ser descoberta a Catalunya, que és la bellaïta, que evidentment pren el nom del lloc on es va descobrir, que va ser a la Torre de Cabdella, i és aquest carbonat de plom que dius, ostres, tan insignificant, perquè segur que el veuríem por ahí i no li pararíem cap atenció. Doncs sí, aquest és l'única espècie mineral que s'ha definit a Catalunya de moment. No sabem si poden acabar sortint més. Aquí en aquesta web, per tenir una mica d'idea de quants elements minerals tenim, doncs aquí tenim a la web una col·lecció, un catàleg de fotografies de minerals i es tenen 170 espècies. N'hi ha moltes més mostres perquè d'un mateix mineral poden haver diferents formes de cristal·lització i diferents estructures, però aquestes 170 espècies són les que tenim, són totes de Catalunya. Segur que n'hi ha unes quantes més i també podeu descarregar-vos, si us agraden aquestes coses, aquest pòster que són dels 80 minerals més abundants que hi ha a Catalunya. Anem a les roques. Què és una roca? Doncs una roca és aquell material de l'escorça terrestre que és d'origen natural i que està format per un mineral, molts cristalls d'un mateix mineral o molts cristalls de diversos minerals. Llavors seran roques o poliminerales o monominerals. Quants tipus de roques hi ha? Crec que és impossible de calcular-los, però anem a les coses que tenim que podem quantificar. Doncs a l'institut, a partir de la informació del mapa geològic 250.000, es va fer aquest mapa de grups litològics on s'han definit 39 tipologies diferents de litologies a Catalunya. Perquè veiem una mica algunes d'aquestes roques i sediments, perquè un sediment també és una roca encara que no estigui consolidada. Tenim en aquesta banda d'aquí totes les que són detrítiques, les carbonàtiques, les evaporítiques, les plutòniques, les volcàniques i les metamòrfiques. Com diferenciar-les? Això seria N cursos més. Però quan lamentada que el Museu Blau té una guia de reconeixement de roques que és molt interessant i és adequada per nens, o sigui, és una mena de... està molt bé, com una primera aproximació, sense acabar de saber moltíssim del tema. Respecte al tema dels fòssils, també anem a buscar números. Segons el que m'ha dit un company, a Catalunya, en els museus de Catalunya, n'hi ha més de 850.000 exemplars, dels quals el 90% són exemplars que s'han trobat aquí a Catalunya. Per tant, som un país ric en fòssils. L'Institut Català de Paleontologia recupera cada any entre 10 i 12.000 exemplars en les seves campanyes d'investigació. Per tant, veieu que som rics, no? I per acabar d'adobar-ho més, el concepte d'holotip és aquell espècimen, aquella peça que està dipositada en un museu i que serveix per definir una nova espècie. Doncs resulta que entre el Museu Geològic del Seminari de Barcelona, que no sé si el coneixeu, i el Museu de Ciències Naturals de Barcelona tenim aquesta base de dades amb més de 1.400 holotips. Per tant, aquí a Catalunya, en les col·leccions d'aquestes dues institucions, s'han definit 1.400 espècies noves que s'han aportat al coneixement paleontològic
del món. I per la seva banda, l'Institut l'ICP aporta com a mínim més de 250 espècies més. Per tant, ja veieu que som un país generador de... que tenim material suficient en tots els àmbits. Aquí us he posat uns exemples que m'han semblat com els més curiosos respecte a aquest component paleontològic del país. El més antic és aquest fòssil, aquest arqueosàtid, que van extingir-se al Cambrià i que van servir per identificar quines eren les roques més antigues que teníem a Catalunya. Per tant, aquesta va ser una peça interessant. No ens estem de res, també tenim el nostre dinosaure volador, l'Hilerdoptèrix, que evidentment de la Pedrera de Millà a Lleida, i que té aquest nom tan sumament suggerent. No només es va trobar aquesta ploma, sinó que també es van trobar restes esquelètics. I per una altra banda, aquest camp dels ninots, que com diu aquí en el cartell, de Pompeia del Pliocè. Per què? Perquè resulta que era com una mena d'estany on anaven els animalons, allà hi sortien gasos perquè era un volcà, un cràter d'un volcà, i allà es quedaven fregits. La tassa d'acumulació d'éssers vius i que també es donaven les condicions propícies perquè hi hagués aquest enterrament i aquest procés de fossilització eren idònies. Doncs aquí han sortit molts espècimens. I un altre lloc també curiós és aquesta paret, que va ser el resultat de l'explotació dels carbons de fígols, que van deixar al descobert aquesta superfície que evidentment originàriament estava en pla, però per la tectònica la tenim pràcticament vertical, que hi ha més de 3.500 petjades de dinosaures i altres bitxos tipus cocodrils, tortugues i coses d'aquestes. Veritablement és allò de, ostres, quin festín de petjades. I per últim, Can Mata, que és un lloc paradigmàtic perquè és l'abocador d'Hostalets de Pierola. Allà s'havien identificat que ja era un jaciment paleontològic i es van fer molts esforços perquè pogués conviure i aprofitar el fet d'haver d'estar movent tones i tones de material per aprofitar l'espai com a abocador, perquè aquest moviment de terra servís per tenir una campanya paleontològica en funcionament contínuament. Allà n'hi ha geòlegs en plantilla, a l'abocador, que estan al davant de les màquines mirant si van sortint restes o no van sortint restes. Imagineu que aquí han sortit els catalans més antics, que tenen aquests noms tan interessants com el Pliopithecus canmatensis, perquè és de Can Mata, l'Anoiapithecus, perquè és de l'Anoia, el Pierolapithecus o el Pliobates cataloniae. Pels amics els hi han posat noms més comuns, que són Lluc, Pau, Jordi i Laia. Per tant, no ens estem de res. Anem a sols, també, més de lo mismo. El sols, que és aquella part de la superfície terrestre que es desenvolupa sobre un substrat rocós. Les característiques d'aquest sòl vindrà donat tant per la roca que té sobre la que s'ha desenvolupat com per les condicions climatològiques que tingui, de precipitacions, orientació i de més. Què és el que tenim? L'Institut també treballa amb aquest tema i si un dia podeu, us aneu a Tremp, que és on tenim una seu territorial, i allà n'hi ha una col·lecció, una exposició molt bonica d'aquests monòlits de sòls, que són els talls dels perfils edàfics que estan allà preservats i amb les seves explicacions de quines condicions es formen, quines característiques tenen i de més. Formes del relleu. Aquí us he posat dos exemples que segur que coneixeu, Montserrat i Sant Llorenç. Què és el que creieu que condiciona una forma, un relleu? Podem dir, la litologia, sí, està clar, però en aquest cas, per exemple,
Són dos dipòsits que es van formar, aquest és un esquema paleogeogràfic, que el que se'ns està representant és que aquí se'ns estava formant aquest fan delta de Sant Llorenç i el de Montserrat, i per tant els dos tenen la mateixa litologia i es van formar amb les mateixes característiques i en el mateix temps. Però què és el que va jugar aquí? Doncs que tenim un nivell de fracturació diferent a Montserrat que a Sant Llorenç i la erosió que ha vingut després, afavorida per aquesta fracturació, aquestes diaclases que són perpendícules, ens generen aquestes agulles arrodonides per l'erosió de la superfície exterior. Per tant, com poden ser els nostres paisatges, com poden ser les nostres formes de relleu? Venen donades tant per la litologia com per les condicions. Aquestes agulles que tenim, les agulles de mitja, són el relicte d'uns processos glaciars, o sigui, d'uns glaciars que van erosionar d'una forma determinada. Aquí, aquestes pegmatites i milonites del Pla de Tudela, hi podem veure les roques amb unes deformacions que semblen plastelina. Per què? Doncs perquè són roques que ara les tenim en superfície, però es van formar a 14 quilòmetres de profunditat. Allà la roca no tenia la consistència que té ara, sinó que era una cosa plàstica, com una plastelina. La tauleta de xocolata quan la fiques a fondre és una mica. Altres coses, processos recents o relativament recents, com la esllavissada de Puigcercós, que va fer abandonar un poble perquè es va produir aquesta esllavissada. Aquí tenim aquest plec, que espero que el veieu que es veu com aquesta flexura que hi ha aquí, doncs aquest és el plec més gran que tenim a Catalunya i que té aquesta forma tan plàcida, d'anticlinal. I les coves de Can Riera, unes formes d'erosió en aquests gresos del Bunsenstein, que també són una meravella, que és com el nostre petit Antelope Canyon. I l'últim que us he posat aquí és aquesta discordança, és el concepte de discordança progressiva, que es veu unes capes que es van obrint com amb un ventall i que resulta que aquí, en aquest exemple, un senyor, que era el doctor Oriol Riba, va ser el que va definir aquest concepte, el que va donar l'explicació de quines condicions es podien donar perquè aquest ventall, amb aquesta forma, poguessis tenir aquest dipòsit. I és que tens una sedimentació a la vegada que s'està produint una tectònica i hi ha un aixecament. Doncs, per tant, el tema de les formacions i unitats geològiques estem amb el mateix, o sigui, una formació té un concepte d'unitat cartogràfica, per tant, segons l'escala de la cartografia que agafarem, tindrem més unitats o menys unitats, o sigui, segons el mapa geològic 250.000, tenim 250 unitats, però en canvi en el 25.000, que només tenim de moment el 33% del territori cobert, doncs anem per 1.100 unitats. Per tant, tota aquesta informació, totes aquestes cartografies, el que preguntava Eli, les cartografies de riscos que també hi ha, les cartografies de processos actuals també estan disponibles totes aquí a la web de l'Institut. Per tant, de geodiversitat en tenim, sí, i molta, tenint en compte que som un territori relativament petit i, evidentment, que tots tenim molt present que el relleu que tenim és molt variat, de zones molt planes, a zones molt costerudes, a zones costeres, a zones més d'interior. Per tant, tota aquesta diversitat de relleu també és una diversitat de geologia. I ara anem al tema de patrimoni geològic, que és el que hem dit, no? Què és el que cal ressaltar de què són els elements patrimonials als que se'ls ha conferit un valor? Ja sigui científic o cultural, de totes aquelles altres coses que hem parlat abans, d'acord? Però, i com sabem on estan aquestes coses? Com es pot definir quin és el patrimoni que tenim o no tenim? Doncs mitjançant un inventari en el qual estem treballant. Aquest inventari d'espais d'interès geològic de Catalunya és un instrument de coneixement que es diu què hi ha i on està. Però no és una figura de protecció. El que passa és que, en certa manera, la podem utilitzar com una figura de protecció i ara us explicaré el per què. La primera versió de l'inventari es va fer a la versió del Departament de Medi Ambient amb l'Autònoma
va intervenir molta gent i va ser un dels primers inventaris que es van fer a nivell de tot un territori, de tot un conjunt de territori. Què és el que va passar? Doncs que vam començar dels primers, però vam fer la gran arrencada i la gran parada. O sigui, durant molts anys no s'ha tocat aquest inventari, no hi ha hagut cap mena de revisió, hi ha hagut incorporacions de maneres una mica rocambolesques i el problema és que nosaltres com a institut hem d'emetre informes respecte a les actuacions que es fan al territori, perquè ho diu la llei d'urbanisme, ho diu la llei d'avaluació ambiental, i llavors com podem informar sobre si una actuació en el territori pot afectar un element patrimonial? Doncs mirant l'inventari, que és l'instrument que tenim. Què és el que passa? Doncs que ens trobàvem que moltes vegades teníem molts problemes per identificar on està l'element geològic perquè s'havien acabat definint grans àrees. I per una altra banda també trobàvem a faltar que hi havia moltes mancances perquè en el seu moment, quan es va fer la primera versió aquesta, doncs es va dir 153 i punt. O sigui, es va limitar. Com és possible? Bé, doncs què és el que passa? Doncs que a partir del 2019 vam aconseguir d'establir aquesta col·laboració entre l'institut perquè hem d'emetre informes contra un inventari que ens ha de donar unes garanties i per una altra banda la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural que ha d'exercir les seves competències i en el document de l'Estratègia del Patrimoni Natural i la Biodiversitat de Catalunya un dels punts és aquest. I a més amb un asterisc que volia que tenia una importància cabdal i que l'havíem d'haver ja acabat fa, crec que l'any passat, però estamos en ello. Llavors, què és el que estem fent? Doncs un canvi radical d'aquest nou model d'inventari, o sigui, no és un inventari limitat, sinó que incorporem tots els elements, ja sigui que són d'un interès i d'un valor internacional com els que són d'un interès local, perquè no cal quedar-nos només amb boí com a representant del romànic, hem de recuperar tot el romànic que puguem tenir i el millor romànic és el que tinc més a prop de casa, doncs amb el tema geològic també. Llavors, què és el que us deia? Per què és important l'inventari d'espais i que no és un instrument de protecció? Però resulta que quan nosaltres fem referència a aquests elements i que poden tenir una actuació en el territori, una carretera, un canvi de planejament, una instal·lació de plaques solars o eòliques o coses d'aquest estil, qualsevol actuació pot afectar a un element geològic. Nosaltres incorporem aquesta informació i podem establir mesures de protecció, de millora o fins i tot de compensació, de dir, molt bé, ja m'estic passant del temps. Doncs amb aquests informes que són incorporats en els projectes d'avaluació ambiental, aleshores ja es converteix en una cosa que s'ha de fer obligatòriament. Per tant, això ens dona peu a fer aquesta cosa que els nostres informes es converteixen en una eina de geoconservació preventiva i aquí teniu un parell d'exemples. Arrel d'una intervenció, d'unes millores que s'havien de fer en aquesta carretera a Collserola i que passava per afloraments que eren d'interès dins del paleozoic d'aquí de Collserola, doncs es van aconseguir posar uns cartells, de fer uns condicionaments de les voreres perquè es pugui accedir als afloraments, tota una sèrie d'històries, o aquest altre exemple de la farina de falla de Ribes Blaves que es va fer també per un canvi de traçat de la carretera, una zona condicionada perquè es puguin parar fins i tot autocars a veure aquesta farina de falla que és el que dona sentit i estructura a la fossa del Vallès. Per tant, l'objectiu de l'inventari quina és? La preservació per a futures generacions. I la protecció és un procés que exerceix l'administració
Què cal fer? Primer identificar on està i què tenim, després caracteritzar-ho, quines característiques geològiques hi ha i descriure aquests elements i posar-los un valor en funció de si té un interès més científic, si és una cosa més divulgativa o si és més local o si és més internacional, i finalment les accions de protecció, ja sigui en base a figures de protecció que la llei les té i es poden generar, i si no, també els ajuntaments poden definir figures urbanístiques que protegeixen aquells espais o fer accions de condicionament i millora dels espais. Però jo penso que no és només una cosa que ha de fer l'administració. Jo penso que és un procés social, perquè si es coneix es pot valorar. Si no coneixem quin és el patrimoni geològic o els elements geològics o no tenim apreci en aquells components del nostre paisatge, no els podrem protegir, ens farà igual que es facin malbé. Per tant, la protecció de tots aquests elements és un procediment administratiu, però que requereix la implicació de tota la societat. I en aquest sentit cal fer divulgació, cal implicar el component científic de les universitats que aportin més informació o buscar la manera de reconduir aquesta informació. S'ha de generar estima per a aquelles coses, també són elements identitaris. Hi ha molts llocs que és la penya de no sé quant, les pedres els hi posen nom perquè són elements identitaris. I després l'administració, des de l'estatal fins a la més local, ha de fer la seva feina. I els espais naturals també han de fer la seva feina incorporant els elements d'interès geològic dins dels seus projectes de protecció. I què acaba sent tot aquest component abiòtic del territori des d'un punt només de coneixement bucòlic? Doncs pot acabar sent un motor econòmic, i és el que està passant, és el que passa amb els geoparcs. Què són els geoparcs? Són unes figures que declara la UNESCO que no tenen cap nivell de protecció. El fet de ser geoparc no implica que tinguin una protecció, però sí que és cert que com un geoparc és una cosa que sol·liciten un conjunt de municipis, són els municipis els que han de posar les regles de joc i s'han de posar d'acord perquè tota la gestió dins de l'espai del geoparc sigui la mateixa. Quines són les característiques que han de tenir fonamentalment? Doncs tenir un patrimoni geològic que sigui de valor internacional. Aquest internacional el podríem posar entre cometes, perquè, per exemple, Catalunya Central ara mateix no seria mai geoparc, però ho va demanar en un moment que era propici i ja està. I tirar-lo enrere és molt complicat, si compleixen els requisits que tenen de les revalides que fan cada 3 anys, em penso. Ha de tenir un òrgan de gestió reconegut legalment i ha de donar visibilitat a aquest territori, promocionant aquest turisme geològic, el geoturisme, que és una altra forma de fer turisme. I a més han de formar part del club dels geoparcs, que és la red mundial de geoparcs. Com hem dit, a Catalunya tenim 2 geoparcs. Com veieu, aquesta és la distribució de geoparcs en tot el món, la majoria estan a Europa i molts a la Xina. Han estat per zones que la gent s'ha tirat a demanar geoparcs. No és una cosa que tingui una distribució homogènia, ni és un barem homogeni per tot el món, sinó que es fa geoparc a aquell territori que ho demana i que li aproven, evidentment. Ha de complir tota una sèrie de requisits. Poca cosa més puc dir dels geoparcs en concret, sinó que us puc dir que val molt la pena d'anar a les webs dels dos. En el cas de Catalunya Central va néixer com el Parc Geològic i Miner de la Catalunya Central. En el 2012 es va convertir en el Geoparc de la Catalunya Central perquè ja va formar part de la xarxa de geoparcs i que agrupa 36 municipis. Va néixer en 35, però finalment el 2022 va entrar Cardona, que en principi no podia entrar perquè una activitat minera no està permesa dins d'un geoparc. Llavors, per això us dic que és un geoparc una mica peculiar, com a mínim, d'acord? Aquí en aquesta web
tindreu aquest PDF, suposo, si no es pot fer, demanarem que us ho facin arribar, doncs podeu descarregar-vos aquest mapa que va fer l'Institut, un mapa geoturístic de l'àmbit de la Catalunya central, i el mateix per Orígens. Orígens va néixer com a... el projecte era el Geoparc de la Conca de Tremp-Montsec i fa uns anys que es va canviar nom i ara es diu Orígens. Continua tenint 19 municipis. Sant Esteve de la Sarga, que va sortir la notícia fa unes setmanes que deia que abandonava el Geoparc, de moment no ha abandonat, o sigui, continua estant dins del Geoparc, i també el mateix, podeu tenir aquí aquest mapa que també és geoturístic amb el mateix plantejament que va fer l'Institut. Dins dels àmbits dels geoparcs es organitzen excursions, n'hi ha molts recursos de divulgació, val molt la pena i, per exemple, jo sé que a Orígens s'estan fent unes coses de realitat virtual i augmentada que són brutals, o sigui, allò que els dinosaures et venen i el Pirineu també s'aixeca davant dels teus ulls. Llavors, recapitulant i tancant ja tot el tema, es involucra a tots i totes. Tots hem de participar d'aquesta protecció, no només les lleis. Les coses es protegeixen perquè la gent hi participa, perquè la gent té cura també d'aquestes coses, perquè si no, malament, les lleis no poden fer-ho tot. Geodiversitat, ja heu vist que en tenim molta, i els geoparcs, tot aquest component geològic del territori també pot ser un motor econòmic per a zones deprimides. La major part dels geoparcs que s'estan demanant últimament és a zones que no tenen gaires recursos, o més aviat no tenen cap mena de recurs industrial o cap teixit industrial, i opten per un tema turístic, base als seus valors geològics dins del seu territori. I no vull estar-me d'ensenyar-vos aquest cartell, que espero que aviat el tinguem disponible en català, el tenim traduït però no s'ha publicat, on aquí hi ha aquest anàlisi d'on està la geologia en el nostre dia a dia. La geologia la tenim en el tema de riscos geològics, la tenim en el tema de recursos, la tenim en el tema d'infraestructures, la tenim en el tema de l'aigua, la tenim en temes de contaminació. La geologia explica moltes coses i sobretot explica què ha passat i, per tant, què pot passar, o sigui, explicant el passat es pot explicar el futur i també pot ajudar a resoldre molts dels problemes que tenim, d'acord? I entre ells, per exemple, és el tema de l'aigua. L'aigua subterrània és un recurs que no es té comptabilitzat, que no es té massa contemplat com a tal, i només tenim dades dels volums que hi ha als pantans, però no es fan prou estudis ni prou... no s'explota aquest possible i potencial recurs.